Bona tarda, em dic Canòlic i, sens dubte, com el meu nom indica, soc originària de l'Aurèlia, la meva parròquia de naixement i on m'he criat amb la meva família. A veure, ja des de molt petita, evidentment, i portant aquest nom, a casa sempre se'm va ensenyar el respecte, la creença cap a la Verge de Canòlic. I amb els anys he crescut amb aquest ensenyament i he de dir que amb el temps, evidentment, he après a estimar i a respectar moltíssim a la Verge de Canòlic. De fet, és amb qui tinc la meva més gran fe. El que sí us puc dir és que, a veure, ella ha estat sempre present en els moments més importants de la meva vida. Per exemple, ens hi vam casar amb el meu marit Bru, vam batejar la nostra filla, Alba, també a Canòlic, a dalt, a l'església, i també hi va fer la comunió a la nostra filla. I he de dir que sempre, siguin quines siguin les circumstàncies, potser només una vegada per uns motius familiars, no he faltat mai a lo que és l'aplec a dalt, a la capella de Canòlic. He de dir per això que la capella va tenir diferents reformes i que a mi m'agradava, per exemple, recordo quan la capella era de color blanc, que es podia veure des de baix a la carretera de l'Oratori. I era una cosa que sempre que passava per allà me la mirava i em feia una il·lusió especial. Bé, les diferents reformes van fer que la van fer de pedra i ara no es pot veure de la mateixa manera. Però sí que haig de dir que la meva formació espiritual i creença es basa en la Verge de Canòlic. Fins al punt que, a veure, a part d'acompanyar-me en els moments més importants de la meva vida, em continua acompanyant i potser més i tot des que vaig tenir, per desgràcia, uns problemes greus de salut a finals del 2019, en què vaig tenir realment un moment molt difícil quan estava a la UCI, em costa encara parlar-ne, que vaig estar a punt, la veritat, quasi bé de perdre la vida, i és veritat, i és un moment que em marca molt perquè encara hi penso i em costa molt fer el dol de tot això. Vaig tenir un moment en què tenia ganes de que, com m'havien dit, que potser tindria problemes de corda vocal, que no sé si tornaria a parlar, en fi, m'ho van pintar de manera molt crua, 3 operacions en 5 dies, i vaig tenir un moment que tenia ganes de marxar. Vaig tenir un moment que deia, vull marxar, no vull patir, no vull ser un patiment per la família, i no sé per què, és aquelles coses, pot semblar estrany, inclús un pot pensar que diu aquesta dona, vaig tenir la imatge de la cara de la Verge de Canòlic que em va aparèixer. I he de dir que de totes maneres, sempre que vinc a l'església, sempre prego a la Verge de Canòlic i sobretot és els seus ulls, que sento molt vius i que realment és com si m'estessin mirant i m'estessin penetrant realment. I de veritat que vaig tenir un moment en què vaig dir, em va aparèixer la Verge i vaig pensar després que no tenia dret a voler marxar, que no hi havia motiu, que tenia una filla, que tinc un marit, uns amics que han sigut uns àngels a la guàrdia que m'han ajudat molt a mi i a tota la família a sortir d'aquest pas, i la veritat, bé, per mi és com un petit miracle o un agraïment, no sé, és el que penso dins de mi, que d'alguna manera m'acompanya i em va ajudar a sortir d'aquest pas. I cada dia que m'aixeco dono les gràcies, efectivament, a la Verge de Canòlic i prego per això, per poder estar aquí amb els meus i poder continuar amb la meva vida tranquil·lament. Bé, com diu la cançó, ja sabem que és la patrona de Sant Julià de Lòria, la protectora de l'Aurèlia i ses contorns. El que vull dir amb això és que més enllà de la fe de cadascú i de les creences religioses, jo crec que també la Verge de Canòlic és com una mena de símbol que serveix de cohesió social, en tot cas, aquí a Sant Julià de Lòria, i que ens permet aquell dia de sentir una mena de bé, de fraternitat. A mi, en tot cas, em dona molta serenitat i molta tranquil·litat a la meva vida. I bàsicament, com a experiències fortes, i potser aquesta és l'última, és el que realment a mi m'ha marcat profundament.
Què us podria dir més? Que és una verge, evidentment, que va ser trobada al segle XIII. Aquí hi ha diferents històries que expliquen que va ser un veí de Bicisarri que va descobrint una roca o un colom o un ocell de colors i que aleshores el va voler portar al poble, tornava a marxar. Bueno, quan al final sota la roca van trobar la imatge de la verge i van decidir finalment construir-li aquella ermita. I crec que realment la gent de Sant Julià de Lòria està té un fervor molt especial pel dia de l'Aplec i realment jo el vic amb una gran il·lusió, entusiasme sempre que hi vaig amb el meu marit, amb la meva filla i com dic, espero que no hi hagi de faltar mai. També m'he deixat un altre aconteixement important que també hi vam renovar els nostres vots als 25 anys de casament, tots dos, amb una parella d'amics només, realment en aquella capella en la que em sento, diguem, protegida i molt serena. Gràcies.